doncs avui dijous hem de parlar-vos d'una coseta, i és que hi ha alumnes, hi ha gent jove que tenen ganes de trobar noves oportunitats, i per això està Noves Oportunitats de la Fundació Gentis, i tenim aquí una de les mestres, a Carmen Díaz. Bon dia, Carmen. Bon dia. Que vens rodejada d'alumnes d'aquí de la Fundació. Correcte. Que presenta-me'ls. Pues mira, aquí al meu costat està Dafna, després està Dènies, i al meu enfront està Iman. Molt bé. Tots ells estan fent l'OPFI d'imatge personal i estètica, i com tu has dit, pues, sí, bueno, ara ja estan en... Ja estan en pràctiques. Sí, correcte. Que quant de temps fa que estan dins de la Fundació fent classes? Bueno, ells van començar el curs al setembre. És un curs és una formació de 1.000 hores, sí, i dins d'aquestes 1.000 hores també entren unes 180 hores de pràctiques a empreses. I això se n'encarreguen ells, de buscar l'empresa. Qui s'encarrega de buscar les empreses? Els alumnes. Els alumnes són qui comencen a buscar les empreses. Sí. Tot i això, si té alguna dificultat per trobar, pues, bueno, tenim la part de prospecció, que sempre ens dona un cop de mà. I jo, com a tutora responsable dins de l'aula i de pràctiques, pues, també sempre es puc assessorar una mica amb les empreses que tenim per aquí el territori. Molt bé, o sigui, ells fan les classes, comencen al setembre, i ja quants mesos són? Ja són 6 mesos que porten. Sí, i van començar les pràctiques, a veure, ajudeu-me una mica, xicos, el 10 d'abril. I les finalitzen el 19 de juny. Cada un té uns horaris adaptant als horaris de les empreses. I bueno, pues allà el que fan també és una mica moldejar-se, clar, dins de l'aula aprenen unes tècniques professionals, i després dins de les empreses cada un s'ha d'anar adaptant a les noves tècniques de cada empresari i empresària. Són joves, perquè no són ni majors d'edat encara. Ells són, bueno, ells tenen des de 16 a 21 anys. De 16 a 21 anys, sí. Ells mateixos entren a Gentis, fan les classes, ells mateixos busquen les pràctiques, i tenim aquí a 3 alumnes que ja s'han trobat les seves pràctiques, que ja estan en plenes pràctiques. Sí, així és. Ah, doncs expliqueu-me, Dafne, mateix. Dafne, on estàs fent pràctiques? Hola, mira, jo estic fent pràctiques a una empresa que es diu La Pelu d'Eva. Apropa't al micròfon, que jo no et senti. Estic fent pràctiques a una empresa que es diu La Pelu d'Eva. Ah, La Pelu d'Eva. Sí, està a Tortosa, al carrer Arnes, sí, número 10. Molt bé, o sigui, a Tortosa t'ha tocat anar. Sí. Però tu ets d'Amposta. Jo sóc de Tortosa. Ah, jo de Tortosa. Sí, sí. Ho sento. No vas a res. Clar, això és una cosa també que sempre els intenten dir, no, els joves, que principalment que busquen la població on ells estan vivint, que clar, això es facilita molt, llavors. I com has començat les pràctiques? Perquè quant de temps fa que estàs allí fent pràctiques? Més o menys 3 setmanes, ja. 3 setmanes. Sí. I ja t'has ficat manos a l'obra fent pràctiques allí? Ja has començat a tallar pèls i... Bueno, tallar encara no. Però què tal? Hi ha diferència entre el que estudies i després el que te trobes a la vida real? Bueno, les tècniques més o menys són les mateixes, els treballs són els mateixos, però cada professional té la seva manera de fer-ho. És durillo o què? Bueno, a mi m'agrada. A tu t'agrada? Sí. Tu ja tens ganes de tallar pèl? Sí, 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 sí. Ja. Bueno, d'aquí poc ja t'agafaran, no? Perquè, Carmen, una vegada acaben les pràctiques, quin percentatge n'hi ha de que acabin treballant? Clar, tot depèn del jove. Hi ha joves que el que sí que busquen és una inserció laboral, i hi ha joves, que això aquí és quan entra la part d'empresa, els tècnics, i sí, són qui fan tot, bueno, pues, parlen les empreses, o expliquen totes les bonificacions que hi ha i això, i també tenen aquesta ajuda. Però hi ha molts de joves que el que volen és continuar la formació acadèmica, ja sigui en el mateix àmbit d'imatge personal o en diferents àmbits. Llavors, tot depenent del jove, pues, continua el seu itinerari professional o acadèmic. Molt bé. Recorda'm el teu nom. Denís, tu d'on ets? De Deltebre. De Deltebre, i vens aquí a Amposta a fer el curs, el mateix curs que fa la... Sí. I on estàs fent pràctiques ara? Pues a un carrer que se diu carrer Ramon i Cajal. Aquí a Amposta? No, en Deltebre. A Deltebre. Número 18. Sí. I se diu Carícies Naturals. Carícies? Sí. I a què vos dediqueu allà? Pues a vendre productes, cobrar la gent sobre... Bueno, fer manicura, sí, massatges... Perquè tu vas entrar a Gentis perquè t'agradava la professió? Sí, per provar una miqueta, perquè sempre m'ha agradat des de petit, pues, tallar l'opel, sí, saps? Tot això. I què tal? Què tal? Com estan sent les pràctiques? Pues bastant bé. Sí? Tu esperaves que seria així, el món laboral? No, a veure... Té més gent més dur o més blanet? Més dur, però bastant bé. Claro, els jefes ahir vos miren bé, ara. Sí, sí. I vos malden o què? No. No, fa que feu bé les coses. Sí. Molt. Que en un futur t'agradaria dedicar-te a això? És
L'he estat pensant, però... A veure, està bé, però l'estic dubtant, no sé. Per què estàs dubtant? Perquè estic pensant en altres coses, m'agrada a mi sobre ordinador, saps? Tot això. Ah. Però està bé. Molt bé, o sigui que quan acabis això, potser t'enfoques més cap a la informàtica. Sí, o un estoc, està bé, també. Molt bé. De moment allí bé? Sí. Estàs sí, bé? Clar. Quantes hores te queden de pràctiques? Pues encara me queda, hasta el mes de... Calcula, calcula. Ara estem al maig. Te queda el juny? Juliol? Sí, dos mesos. Dos mesos? Claro. Bueno, pues dos mesos allí, treballant. Que no, no cobren, no? No, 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 les pràctiques no són remunerades, no. Clar, ja veureu quan arriben, quan comenceu a treballar, cobrant, ja veureu com ho agafareu en altres ganes. Lo bo, sí. Que, bueno, tenim les empreses que col·laboren, són espectaculars i s'ha d'agrair moltíssim. I cuidem moltíssim a tot l'alumnat, de veritat, que sempre tenen detalls, miraments, i això, ostres, és espectacular. També, no?, els dona aquesta seguretat a ells i estar molt més tranquils, perquè, clar, pues, una cosa és vindre a classe a estudiar, l'altra, no? Me'n vaig a una empresa que no conec i a veure què tal. Són empreses diferents. L'empresa de Denis treballa molt el que és el tema del comerç, en tot productes naturals, i dins també té una cabina d'estètica. Nosaltres el que fem, la meva tasca també dins de classe com a professora, és identificar bueno, pues, aquestes coses que se'ls dona millor dins de l'àmbit professional, i després com en vagin a pràctiques que puguin escollir un lloc que se sentin còmodes. Molt bé. I després me faltes tu. Sí. Com t'hi dius? Amen. Apropa't, apropa't al micròfon, que si no la gent no te sentirà. Ara, ara. Ahora. Que tu sí que m'han dit que ja d'aquí poc ja ets major d'edat. Sí. Mañana. Demà? Sí. Bueno, demà, és que avui és dijous, ahir, va ser ahir. Tu digues, tu m'has de seguir la corrent. Sí. On estàs fent pràctiques? Pues en Tortosa, en el carrer Plaça de Agustí Querol, sí. Número 2. I de què són les pràctiques que fas? Pues de cortar el pelo. Ah, i has començat a tallar el pèl? Sí. O tu ja tallaves el pèl abans? Pues antes, tu ja tens sí. pinta de que jo, sí, tu sí, ja tallaves? Sí, sí. Sí, i però ara ja ho talles a nivell més professional? Pues sí. Has après molt quan anaves a Gentis? Sí. De tallar el pèl? Sí, sí, sí. I què tal? Què tal és fer-ho des de les pràctiques o des del hobby a fer-ho com a, ja com a treballador de veritat? Pues, quina diferència has trobat? No hi ha molta diferència. Pues. Eh? Però tu, les tècniques que has après a Gentis les vas aplicant allí? Pues allí ensenya el millor, ensenya com se corta, perquè és... Molt bé. Que tu vols empresari, també, s'han dit abans. Sí, sí, sí. I tu ja tens pensat l'empresa que vols muntar? Sí. De què? Pues, se llama Barbera JR. Ah, tu, o sigui, ja la tens l'empresa. No, espera't, espera't. Vaig ajudar-la una mica. Sí. Ell està fent pràctiques a la barberia. Està molt nerviós perquè li suen les mans, ha dit abans. Ell està fent pràctiques a la barberia de Tortosa, on ha dit la ubicació JR, que és d'un exalumne de Noves Oportunitats, que també es diu Ayman, Ayman, se diu Ayman Torch. I Ayman, ell t'estava preguntant si a tu t'agradaria en un futur tindre la teva pròpia barberia. Pues sí. Sí? Sí. No sé, dirà Ayman 2. Ah. Ni res, no? Puede ser. Pues, que bueno, dedicant-se a tallar el pèl, vos ha sentit els tres l'experiència de, des del mes de setembre ara, vos noteu que aquesta experiència ha servit, ha valgut la pena? Sí, sí. Sí? La veritat sí. És que sí. Sí? Tu ja la perruqueria sempre o te vas a dedicar o tienes pensat alguna cosa més? No. Creo que voy a seguir en el món de la perruqueria, sí, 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 sí. No? Que en el món de la perruqueria també... a veure, esteu nerviosos a la ràdio. Però és que més nerviosos teníeu que estar si teniu unes tisores a la mà. També. No? Sí, sí. Tallar malament... O sigui, aquí la podem fastidiar i podem tirar cap atràs, però tallar malament el pèl no es pot tornar a fer bé. Bueno, no? Però ells fan apanyos, eh? Sí, fan apanyos. Clar, estem pensant també que és un PFI, sí. I aquest any sí que... Què és un PFI? Un PFI és el que ells estan estudiant. No vale. Fan un grau mig. Vale, vale. I dins del PFI és com petits tasts, no?, dels mòduls professionals en l'àmbit d'imatge personal i estètica. Llavors, clar, aquest any sí que està el mòdul del tall i l'estilisme masculí, que és la primera vegada que l'iniciem. I, clar, imagina't, no?, que de repente donen les tisores a una màquina, si no ho has fet mai, uau. Claro. Llavors, clar, quan van a les pràctiques és tot progressiu, poc a poc, i van adaptant. Després també va per iniciativa dels joves, si és un jove amb molta iniciativa i echau pa'lante, pues venga.
Doncs enhorabona als tres, enhorabona als tres. Ja esteu tocant un peu a lo que és el món laboral, ja la cosa és aprendre la professió i agradar-se, i enhorabona. No sé si queda alguna cosa més que vulguéssiu dir, Carmen. Res més, agrair-vos a vosaltres i agrair també a totes les empreses que col·laboren en el programa de noves oportunitats. I els joves, perquè ho estan fent superbé. Molt bé. La implicació i dedicació, i també la manera que estan cuidant a les empreses. O sigui, diu molt d'ells i animar-los a que continuïn així. Doncs anem a que continuïn així, que anireu venint aquí, ens anireu donant a conèixer més alumnes que teniu allà a la Fundació. Sí, també portem alguna altra que altra sorpresa. Perfecte. I algun empresari, així, doncs, bueno, anem coneixent-nos tots una mica. Molt bé, doncs moltes gràcies, enhorabona, i fins a la propera. Moltes gràcies. Adéu. Moltes gràcies. Adéu. Adéu.